Hola, companyes i companys. El senyor rector ha vingut al claustre a explicar totes les accions que l'equip rectoral ha dut a terme durant l'any 2025. Jo, en canvi, he vingut a parlar-vos dels temes pendents, d'aquells que s'eternitzen en aquesta universitat i que afecten directament el personal. Estudi de la plantilla del PTGAS. He hagut d'escoltar que la culpa de no fer l'estudi de plantilla és dels sindicats. Per desmentir-ho, li vaig sol·licitar públicament que per favor negociem ja aquest estudi. Vaig insistir en la necessitat d'incrementar places, especialment a l'SGI i en personal informàtic. De fet, el mateix equip rectoral ha reconegut que alguns projectes no s'han pogut dur a terme per manca de personal TIC. La resposta del gerent va ser que estan en això. Concursos. L'últim any i mig només han eixit 3 concursos de mèrits, tots del grup A1 i tots per a CAPs. No ens serveix que fa 2 dies la gerència anunci per correu que en breu eixiran concursos de cap d'unitat. La resposta ha sigut que també han eixit places de lliure designació i que, segons ells, tot va a bon ritme. Queda clar on estan les prioritats, no?, de l'equip rectoral. Oposicions. Actualment hi ha 4 convocatòries sense llistes d'admesos. Una de 2020, una de 2021 i 2 de 2022. Mentrestant, el PDI, en el mateix any que rei l'acreditació o l'any anterior, ja té aprovada l'oferta pública d'ocupació, convocada a l'oposició i fins i tot la presa de possessió. El PTGAS també vol els mateixos terminis de resolució. He tornat a demanar que s'estudi la creació de tribunals professionals. La resposta ha sigut que PDI i PTGAS són col·lectius diferents, amb normatives diferents, i que caldria estudiar almenys que el president i el secretari del tribunal siguin professionals. Carrera professional. Encara hi ha sol·licituds pendents de resoldre, algunes amb més d'un any d'espera, quan el decret fixa un màxim de 6 mesos. Ens han tornat a donar dades de totes les que sí s'han resolt, però això no ajuda a qui està esperant. Insistisc, cal una persona dedicada exclusivament als càlculs de carrera professional. És l'única manera d'estar al dia. Normativa de borses de treball. És de 2008. Es va paralitzar en 2022. Al gener de 2025 es va fer una reunió prèvia i STEP va enviar una proposta de normativa. Des d'aleshores no s'ha fet res. Ens diuen que estan d'acord a continuar, però que ja veurem quan. Pla Concília. Els sindicats van presentar propostes de millora, però la mesa negociadora no ha tornat a convocar-se. La resposta és motius sobrevinguts. Normativa de PON. És de 2001. Les funcions del personal tècnic de laboratori han canviat moltíssim i moltes no es tenen en compte a l'hora de calcular les necessitats de personal. El gerent em va dir literalment que em comprava la idea. Complement d'anglès. Pendent des de 2016. Ens han dit moltes vegades que és imminent, però mai entra en l'ordre del dia de cap mesa de negociació. El gerent s'ha compromès a demanar quines places l'utilitzen realment i si li envien la informació a abonar-lo entre març i juny. Meses de negociació. L'última mesa es va celebrar el 10 de juny. Això ja diu molt d'interès real per negociar. Ens diuen que se va convocar una l'11 de desembre i que els sindicats no hi van poder assistir. El que no diuen és que nosaltres vam proposar 3 dates alternatives i l'administració va insistir el mateix dia 11 per la vesprada. Això no és negociar, això és imposar. Nosaltres també tenim reunions programades i obligacions laborals. Conclusió. Any rere any, els mateixos problemes, les mateixes respostes i cap solució real. No es fa vergonya?